Núria, Agustí, oïdors de l'Ajuntament de l'Hospitalet, bon empresaris i amics. Agustí Cordón és director general de Fira de Barcelona, una de les institucions firals més importants d'Europa, des de setembre del 2004 i vicepresident del Mobile World Capital, Barcelona, de la zona des del març del 2012. Jo et vull agrair a tu i a tot el teu equip el que feu cada dia d'una forma molt discreta, molt callada. Segurament a l'Agustí no el veiem massa ni a la premsa ni als diaris, però és una persona que ens garanteix a tots plegats l'èxit de present i de futur de Fira de Barcelona. Per tant, estic molt contenta de compartir aquesta trobada amb tots vosaltres i especialment amb vosaltres. La seva activitat dona oportunitats a les empreses per internacionalitzar-se, per trobar compradors, per fer negocis, en molts sectors diferents, i a més també és una plataforma que també, com a resultat d'aquesta activitat, en funció de si és molt gran o molt petita, doncs dinamitzar l'economia del territori. Dona oportunitat al territori d'una manera preferencial pels emprenedors, pels joves, per la gent que està a prop d'interactuar amb aquesta economia. Això que sembla molt fàcil, la veritat és que és molt vell, i les fires, tal com s'han pensat sempre, doncs, han tingut aquesta característica.